Avui el Consell de Ministres per fi ha aprovat el projecte de llei de la reducció del temps de treball a 37 hores i mitja. Després d'intentar dilatar les patronals i altres poders aquesta mesura perquè la gent pugui treballar en millors condicions de treball i sobretot pugui treballar menys, inicia el seu procés. Esperem ara que tant com vagi la mesa del Congrés com en la votació al Congrés de Diputats la seva acceptació a tràmit sigui aprovada especialment per la majoria de la investidura. La gent, voti el que voti, vol treballar menys. Així, enquestes ens ho diuen, que més del 70% estan a favor de treballar menys. Al mateix temps, a Catalunya, més del 70% de la població treballadora també sortiria beneficiada d'aquesta reducció del temps de treball. Per tant, és un bon moment, després d'haver aprovat la reducció del temps de treball en el govern, després d'anteriorment haver aconseguit increments del salari mínim interprofessional, l'aprovació de la reforma laboral, ara toca treballar menys per viure millor. Creiem que s'ha de produir el diàleg, aquell diàleg que Foment del Treball i la COE no van voler per arribar a un acord amb patronals en el marc del diàleg social, s'ha de produir en el procés parlamentari. Emplacem a tots els grups polítics, evidentment, a poder fer això per l'acceptació a tràmit. L'acceptació a tràmit no vol dir el sí a la legislació, a la proposta de llei tal com està, sinó que vol dir l'acceptació a tràmit i en el procés parlamentari poder fer un procés de diàleg. Per tant, a la majoria d'investidura, a Junts, a Esquerra, a Comuns, al PSC, partits polítics catalans, volem l'acceptació a tràmit i, com a organització, disposats a fer tot el procés de diàleg que sigui possible. És un projecte de llei per nosaltres que és la base de la negociació. No és negociable que uns sectors es pugui aplicar i uns altres no. Creiem que ha d'afectar el conjunt de l'economia i de la gent treballadora, però sí que és negociable la gradualitat de la seva aplicació. Per tant, creiem que en aquest marc es pot aconseguir un acord. Per tant, primer, celebrar que avui es produeixi aquest inici i des de la nostra organització, tant des del diàleg social com des de la mobilització, en els propers dies i setmanes anirem fent les actuacions necessàries que siguin públiques per seguir difonent les qüestions positives d'aquesta reducció del temps de treball i, evidentment, els processos de negociació que facin falta. Aquells que deien que pujar el salari mínim seria una crisi econòmica, aquells que deien que la reforma laboral seria massa rigidesa al mercat de treball i provocaria destrucció de llocs de treball, són aquells mateixos que avui diuen que reduir el temps de treball seria una mala notícia per a l'economia i anirien contra l'economia. Recordar-los que es van equivocar dues vegades, que no s'equivoquin també una tercera. Si la gent cobra més, si la gent treballa millor i si la gent treballa més, l'economia anirà millor.